Amb un nou rècord de participants, 17.000, la cursa de la Mercè ha donat un any més al tret de sortida de la Festa Major de Barcelona. I és que la prova ja s'ha consolidat com una de les més populars a la ciutat. Hi ha molta gent, és de les que hi ha més gent. I és més divertit, es pateix menys. Quan veus molta gent corrent, es pateix menys. Que m'encanta l'ambient de la Mercè. I és una cursa de Barcelona, dels catalans. Sí, no pot faltar. És la cursa que dona el tret d'inici de Festa Major. És una cursa de 10 quilòmetres, és a dir, que és d'aquelles curses. Hi ha molta gent que corre, doncs que 10 quilòmetres els pot fer. I bé, és d'aquelles que jo crec que la senten com la seva, perquè és la de la Festa Major, no? Carles Castillejo, amb un temps de 30 minuts 43 segons, s'ha proclamat guanyador per segon any consecutiu. L'han acompanyat en el podi Otmane Taimi i Nacho Cáceres, en segona i tercera posició respectivament. És una festa popular, és la gran festa dels runners de Barcelona i poder disfrutar amb ells d'un dia com aquest sempre és d'agraït. Fins fa dos anyets no havia corregut mai i ja... Em va agradar tant la primera vegada que ja, mira, la tinc com dintre del calendari i així, quin sigui l'estat de forma, sempre estem aquí. En la categoria femenina, Hasna Bahom, amb 36 minuts 45 segons, ha quedat en primera posició, seguida per Rosa Spax i Encarna Viñas. Bien, bien, toda la carrera y el importante es el podio. Estamos buscando, no es el objetivo el tiempo, pero el podio a ganarla. Però pels participants en aquesta cursa festiva, guanyar no ho és tot, sinó que cadascú busca superar les seves marques personals. La primera temporada que fem, sempre intentem millorar el temps de l'any anterior. I això ho anem fent cada any, però cada cop costa més. I a més aquesta, la humitat que hi ha a Barcelona i tal, això es nota. Però bueno, molt bé, molt bé. Una mica la primera de la temporada és continuar la tradició i fer-la amb un temps més o menys decent i ja està. Per la meva part no hi ha cap repte especial. La cursa a la Mercè recorre una distància de 10 quilòmetres a través de Barcelona, entre l'Avinguda de la Reina Maria Cristina i el Parc de la Ciutadella.